per la ruptura democràtica de la Constitució, Constitució popular d'un nou país, un procés constituent, és superinteressant i acabi com acabi, no tornarem enrere. Si hi ha una opció majoritària a favor del sí, es podrà fer allò que volem fer. Si no hi ha una opció majoritària a favor del sí, també sabrem quina és la voluntat majoritària de la ciutadania. Dintre d'aquest llibret, diguem-ne, no es donen a conèixer les obres que fem ni les podem portar perquè no ens deixen al local i perquè no ens conviden, i senzillament és això. Potser al començament ens costava anar al casino, però ara a vegades ens costa no anar al casino. L'únic que fer és seguir-se a el que diu la llei. I en el cas nostre, tampoc nosaltres no ens hem augmentat el sou, com es diu, sinó que, a veure, es podia augmentar el sou molt més. Lligades, peus lligats, i el millor pressupost possible, malgrat que era un pressupost que, si m'ho permeteu, i en una entrevista està malament dir-ho, però era un pressupost que era una merda, sí. Jo vaig oferir d'un diumenge a provar i en què passava si fèiem aquesta actuació, i d'ahir, doncs, acabat amb això.